Raó, volem començar donant la benvinguda a Júlia Vincent, que és actriu i cofundadora de l'agrupació Apelo, una associació de dones que pateixen alopècia. Júlia, com estàs? Benvinguda als 5 dies. A mi m'agradaria començar amb tu xerrant d'aquest episodi, perquè vosaltres heu emès un comunicat des de la vostra associació fent referència a una sèrie de punts en el qual no esteu d'acord, ni el tractament ni tot el que va ocórrer desgraciadament ahir a la gala dels Oscars. Quins són? Clar, el que s'ha fet més mediàtic és el cop que ha fet Will Smith, però del que poc se'n parla és de l'agressió que ha rebut ella, perquè la protagonista és ella, i la que se l'ha ficat sense permís, sota el punt de mira, i se li ha assenyalat el seu cos, és ella. I la mirada que té la Jada és la mateixa que han tingut totes les pelones, cada cop que se'ns ha assenyalat que se'ns estava caient el cabell, o que això que portes és perruca. Llavors, nosaltres volem centrar el discurs en ella, en la que ha rebut, no?, l'agressió. I, de fet, vos cridava molt l'atenció l'expressió de na Jada, quan escolta primer aquest acudit que no tenia cap tipus de gràcia i després la reacció quan veu el que fa el seu home. Què vos cridava l'atenció de la reacció de na Jada? No xerrarem de la d'ell. Clar, és que nosaltres aquesta mirada de terror absolut, de buit, de ser assenyalades, quan no volem ser assenyalades, hi ha una fase de l'alopècia que tens por, que tens vergonya, que ningú t'ha ensenyat que una dona pot ser calva, pot ser guapa, pot ser sexy, pot ser fantàstica sense cabell. I en aquesta època és molt difícil que s'assenyalin. I fins i tot les persones que portem o que anem sense cabell pel carrer, no portem el cabell o el deixem de portar per ser objecte de la vostra burla o del vostre comentari, no? Vull dir, és el meu cos és privat i és totalment fora límit. Júlia, però imagina que se passa un procés fins que s'arriba a pensar així, no? Fins que s'arriba a pensar de forma lliure, com t'estem escoltant ara, que dona gust, no? M'imagino que és un procés, una de lluitar amb estereotips, amb la societat, en què te demanin si estàs malalta, en què te preguntin què és el que t'ha passat... Tot això necessita un temps, no? Sí, en el meu cas, per exemple, bastant llarg. Jo he estat 23 anys amagant la meva alopècia. Per tant, jo mai puc jutjar una persona que ara mateix no està preparada per estar en aquesta posició. És molt dur. Vull dir, des de quan les dones calves existim? No ho sap ningú. Estem nosaltres aquí per demostrar que existim, que estem fantàstiques. Mira quin vestit preciós que portava, quin somriure que tenia la Jada. I això és el que jo em vull emportar als Oscars. Que ella va sortir, va fer un pas per ella. I res del que hagi passat no canvia això. I és un fet que existeix de fa molt de temps. Ara això el que ha fet és donar-li visibilitat, però com tu has dit, et vas passar molt d'anys amagada darrere una perruca, però si recordes el moment en què te vas llevar la perruca i vas nedar i te vas ficar a l'aigua i vas estar més de 2 hores dins l'aigua, precisament per gaudir d'aquesta sensació de l'aigua, no?, al teu cap. Què recordes d'aquell moment? Perquè jo crec que el moment de la piscina va ser com una alliberació, no?, com un símil, no?, perfecte. És increïble les coses que no ens permetem per tenir alopècia, no? I ara parlo a tothom que s'ha sentit limitada, no? Hi ha gent que pensa, ui, no, com que tinc estries, o no m'he depilat, o no sé què, no puc anar a la platja, no puc disfrutar. I les pelones ho hem pensat molt de temps, això, que no ens mereixem anar a la platja i notar l'aigua al cap és un plaer que no hi ha comparació en el món i que ens l'estàvem perdent, no? Jo me l'estava perdent per tal de no semblar que portava una perruca o que ningú s'enterés. O no pots anar a un parc d'atraccions i disfrutar amb els teus fills, per exemple, algunes pelones ens ha dit això, no podien compartir atraccions o jugar amb els seus fills i els seus amics perquè tenien por que els hi tiressin de la perruca. No hi ha res del meu aspecte que sigui tan equivocat que es mereixi perdre'm oportunitats de la vida a disfrutar. Llavors, prou. Això és la sensació que tenim jo i totes les pelones en un aquest de... Mare meva, el que m'estava perdent. I, de fet, vull fer referència a la vostra entitat, a Apelo, perquè de ben segur que les teves paraules i la vostra associació poden donar una mà a aquestes dones que ara mos estan escoltant i que tal vegada no s'havien plantejat que no estan totes soles, com tu bé has dit, no?, per tot aquest recolzament que li podeu donar. Moltíssimes gràcies per atendre'ns, Júlia. A vosaltres per trucar-nos. Gràcies.